Sortida d'aquesta final de les 200 metres junts a masculins, sobretot, com deia el Valentí abans, repassant les biografies, ens hem de fixar amb el nedador del carrer 5, Lucarès, Daniel Kiurta, campió de món, a Roma 2009, campió d'Europa, en aquesta mateixa prova a Budapest 2010, i rècord d'Europa a la distància amb 2:07.64. Per tant, hem de tenir en compte aquest nedador del carrer 5 i també al seu costat, l'Andreu Willis, el nedador del carrer 4, que ha estat qui ha aconseguit la millor marca aquest matí. De moment, als 50 metres, és Ríos de Teixi, el nadador japonès que ha tocat en primera posició, amb 60 de diferència respecte a Andrew Willis. De moment, en aquests 50 metres, són els nadadors dels carrers 2:50 que van dominant aquesta prova, quan s'estan apropant ja als primers 100 metres de competició. Un Rio de Teixi que ha aconseguit la victòria als Jocs Asiàtics als 100 metres braça a l'any 2009. Atenció perquè ara pel carrer 7 està apretant també Michael Jamison, 1:03.87 de Rio de Teixi i la seva posició per la bola carrer 3 el Grigori Falco, Michael Jamison. Aquest sí que va aconseguir l'any passat una fita important, aconseguint de manera urgent als Jocs de la Commonwealth a Delhi, el passat 2010, i que va posar les coses difícils a Kiurta, molt bé que està en les posicions capdavanteres, però encara ocupa la cinquena posició al pas per aquests 150 metres. Ja és una primera posició, segon Rui, la primera supercera, plaça per Marcos Molnar, en el que tenim pel carrer 6, i a veure com evolucionen els jugadors en aquest tram final, perquè sembla que Kiurta està plantant les dents en aquest carrer 5 amb aquest casquet de color negre. No va adoptar en posició, a veure si no es passa tant, a veure si encara pot aconseguir la victòria. D'aquesta distància i actual, canvia el món, no la primera posició, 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 la primera posició,